Bé, bona tarda, gràcies per la presentació. Avui, com podeu veure, no estic en el meu millor estat de forma. De fet, amb 54 anys que tinc mai havia estat afònic, o sigui que alguna cosa deu passar per aquí, però espero poder, poder acabar. Bé, uh, ja podem passar. Suposo que a tots us sona, o a molts de vosaltres us sona, aquesta imatge d'aquí, eh? entre els 300 anys i la, i la novel·la Victus, doncs s'ha fet molt famosa. Aquesta il·lustració podem veure a la part de dalt. Eh? Això és un baluart. Eh? I aquí tenim una for unes formes capritxoses, uns camins, que de fet són trinxeres, que són la, la forma d'aquestes trinxeres la van dissenyar els enginyers del segle XVII per poder tenir el mínim nombre de baixes a la guerra. Eh? En aquella època els enginyers doncs, bàsicament només feien això, servir els homes de la guerra, Avui en dia, afortunadament, els enginyers fan moltes altres coses més, més profitoses per a la societat. Entre elles doncs, tenim els mòbils. Els mòbils són un... els smartphones són una meravella tecnològica. Eh? A dins hi ha moltes tecnologies molt sofisticades que potser nosaltres com a usuaris eh, no ens en donem prou compte. La llàstima és que la major part d'aquestes tecnologies s'han desenvolupat fora. fora eh? Excepte una, eh? molt important, que al final de tot ja, ja us diré quina. Bé, tenim aquí el mapa de les regions d'Europa, el mapa d'innovació. S'han establert quatre diferents graus d'innovació i nosaltres a Catalunya estem en el número 3. Per tant, tenim molts deures a fer encara. Estem en aquesta situació per moltes raons. Una d'elles és que encara les, les paraules de Miguel de Unamuno que deien que inventen ells, això segueix sent vigent. Seguim tenint una economia basada en sectors no tecnològics, com és en aquests moments la construcció i, la, i el turisme. I eh, tot i que hem patit una crisi molt severa, no estic segur de que hàgim après la, la lliçó. Eh? En segon lloc, també la, la cultura científica i tecnològica que tenim tots plegats és bastant pobra en general i això ho traslladem també a la classe política. I entre la classe política que no es tira i nosaltres que no empenyem, al final els deures amb la ciència normalment es queden per fer. Eh? A més a més, en aquests moments l'enginyeria està travessant un moment de poc prestigi social que fa que els, la demanda d'estudis d'enginyeria hagi baixat molt. Els últims 10 anys ha baixat un 25% el nombre d'estudiants que volen estudiar enginyeria i a més a més els bons estudiants que tenim eh, Tenen altres opcions preferents, com per exemple ser metge, el qual jo ho trobo perfecte, perquè quan estiguem cascats la meva generació estarem atesos perfectament. Però bueno, d'enginyers també en fan falta, i de bons. Bé, aquí podeu veure una vall, una vall molt maca, l'únic problema que té és que se'n diu la vall de la mort. I se'n diu la vall de la mort perquè el coneixement que tenim amb aquesta vessant d'aquí li és molt difícil arribar a la societat i a l'economia perquè es mora pel mig. Eh? I es mora pel mig perquè els resultats de la recerca, abans d'arribar a ser un producte, necessiten atrevessar una sèrie de fases molt compromeses. Eh? Necessiten d'una millora tecnològica, d'una sèrie de prototipos que s'han de validar, s'han de testejar. Al mateix temps és una etapa que necessita un finançament important, finançament de risc, eh? perquè no sabem com acabarà el, el, el desenvolupament. I, més, I potser el més important és que es necessita un equip de persones que hi posin il·lusió, que estiguin informats i que vulguin córrer aquest risc. No? Llavors, que les tres coses vagin alhora, en el nostre país encara, encara és complicat. El que sí que tinc clar és que els enginyers hem de contribuir a, a posar passarel·les, eh? i aquí ve una miqueta el, el títol de la conferència. Aquest procés d'aquí el pren com un procés creatiu molt important, no diria artístic perquè potser potser a algú no, no li sembla bé, però des del punt de vista de l'enginy i de l'imaginació, jo crec que és, almenys a mi m'ha enriquit moltíssim. Bé, a continuació parlaré una miqueta del, del, dels meus passos professionals. Jo treballava a l'OPC, el 84 vaig començar a treballar allà, el 92 vaig venir aquí a la universitat nostra, vaig estar amb la gènesi del Departament d'Enginyeria Electrònica, i en relació a la recerca doncs, vam començar a fer sensors de gasos pel, pel medi ambient. D'aquí vam passar al nas electrònic, eh, que està format, és, és un dispositiu que emula el nas biològic, està format per una sèrie de sensors, més unes eines de processat neuronal, i amb això podem reconèixer i, i quantificar les olors ho vam aplicar a resoldre temes relacionats amb seguretat i qualitat alimentària i cap a l'any 2006 ens vam plantejar entrar ja a aplicacions biomèdiques en el diagnòstic a partir d'aquest instrument. Intentàvem olorar orina i veure si podíem detectar algunes malalties del tracte urinari. Allò va anar, no va anar bé, eh? tenim la sensació que els sensors doncs, no, no estaven prou madurs en aquell moment, i llavors doncs, ens va eh, sortir la circumstància de que ens van proposar de muntar una plataforma metabolòmica. Jo no sé si el, el Màrius aquesta paraula la té registrada o no, en, tot, en qualsevol cas que se l'apunti, eh, perquè és bastant nova. I la metabolòmica és la unió de dos, de dos termes, metabolit i òmica. Metabolit signifiquen els compostos químics de baix pes molecular, eh, com la glucosa, com el colesterol, i òmica significa global del tot. Eh? Llavors, metabolòmica és la ciència que estudia els metabolits de forma global. Aquesta ciència, al igual que les altres òmiques, com la genòmica, la transcriptòmica i la proteòmica, ha representat un un abans i un després eh? de, la, de la recerca biomèdica i, i bioquímica, perquè permet enfocar els problemes de forma molt més global. Eh? Preguntareu per què estic amb aquests, aquests fregats. Eh? La metabolòmica és una ciència molt multidisciplinar, Aquí hi ha químics, aquí hi ha metges, aquí hi ha enginyers de computació. Jo em dedico més a la part de tractament de dades i per tant eh, bueno, som un equip de persones que cadascú té una parcel·la de coneixement i que intentem resoldre algun problema en particular. No? El problema que us, volia, que us volia parlar està relacionat amb el, amb el risc cardiometabòlic. Eh? El risc cardiometabòlic és el risc de tenir problemes cardiovasculars en persones que també tenen... Alguna, algun problema metabòlic com és una diabetis o una obesitat. Estem ara absolutament escandalitzats amb l'èbola eh, perquè és una, és una epidèmia terrible. però si veiem aquests números d'aquí són realment esgarrifosos. Aquestes persones, eh, la veritat és que bueno, tenen un procés molt llarg, eh, però tenen un risc molt més elevat que les persones sanes de, de contraure un de tenir un un avent cardiovascular, no? A mi el, el que més m'ha cridat l'atenció és que el 50% de les persones que tenen un avent cardiovascular tenen el colesterol LDL, que és el colesterol dolent, dolent el tenen a un nivell correcte, eh? eh? això és molt simptomàtic. eh? El problema és que les persones que a més a més de tenir risc cardiovascular tenen una diabetis o tenen un un os, o tenen obesitat, el colesterol LDL el que estem veient és que no és un marcador suficientment fiable. Bé, el colesterol, igual que els triglicèrids, viatja en les lipoproteïnes, en aquests, aquests contenidors que els transporten a través de la sang. Les lipoproteïnes tipus LDL són les que es depositen i formen la, la placa de taroma. Jo crec que el, el doctor Lluís Massana l'any passat ja us ho va explicar una mica, tot això i eh, la placa de taroma és un desencadenant de l'enfermetat cardiovascular. Eh? Nosaltres el que hem fet és aprofitant que a la plataforma doncs, tenim uns equips de ressonància magnètica nuclear que vam, vam comprar ja fa una sèrie d'anys amb una subversió important. Aquests equips funcionen com els dels hospitals amb la diferència que aquí estem mesurant composició química en lloc d'imatges. Quan posem una gota de sang en un equip d'aquests, obtenim un senyal d'aquest tipus, aquí tenim freqüència i aquí tenim amplitud. Aquest senyal d'aquí conté tota la informació dels lípids i de les lipoproteïnes d'alguna manera barrejada. De lipoproteïnes en tenim de molts tamalls diferents, des de les més grans, que transporten els triglicèrids, fins a les més petites, que són les més bones. Llavors, la nostra feina ha estat, a partir d'aquest pic, intentar treure la informació rellevant i hem descomposat el pic amb una sèrie de, de, perdoneu, de, de funcions uh, individuals. Aquestes funcions cadascuna ressona a una freqüència diferent. A l'esquerra ressonen les més grans i a la dreta les més petites. Això és una miqueta... Ens torna a repetir el que ens ha dit abans el, el Bernat amb el tema de les campanes. Eh? Uh, les campanes més grans correspondrien a les lipoproteïnes més grans. Eh? I a les, les més petites, a les, a les més petites també. Eh? Bé, a partir d'aquí hem pogut treure un, un test de risc cardiovascular en el qual tenim nou famílies de lipoproteïnes, aquí hi ha les bones, aquí hi ha les dolentes i aquí hi ha les que porten els triglicèrids, i el que hem vist és que les pitjors de totes són aquestes d'aquí, són les petites de les dolentes. I si som capaços de mesurar les petites de les dolentes, podem, hem vist que podem caracteritzar millor el risc cardiometabòlic. Ja que estem en la jornada amb els lemes del CODE, de CODE, RECODE, podríem dir que la, la natura ha, ep, ha codificat el pic de les lipoproteïnes d'aquesta manera que us he ensenyat abans, que ara ho tapa, eh? això ho ha la natura, això no ho hem fet nosaltres. La nostra feina ha estat decodificar aquest pic per treure una informació que després hem recodificat com un test, diguem-ne, modernitzat. Eh? Aquest ha estat una miqueta la, la nostra feina. Bé, eh, aquest test esperem que sigui comercial d'aquí un parell d'anys. Eh, S'ha creat una empresa spin-off en la que hi ha dues persones emprenedores, el Roger Mallol i la Núria Migó encara estat, aquestes dues persones han estat estudiants meus de, de doctorat. Recordo el moment en què el Roger em va dir doncs, que ell volia dedicar-se a desenvolupar aquest test, que ell hi creia. La veritat és que se't regina una mica l'estómac. Eh? Jo l'únic que s'ha t'acuta és dir-li, saps el risc que corres? ell em va dir que sí, que ho sabia perfectament. Llavors jo vaig intentar, dic, bueno, doncs el que has de fer és ajudar amb el que puguis intentar no molestar, eh? perquè la gent jove, doncs, en principi, doncs, tenen una força que... Bueno, que és bastant increïble. Bé, eh, la universitat per mi ha estat també una plataforma molt bona per, per tirar endavant aquesta iniciativa, tot i que la cosa no presageva molt bé, no, no, no és molt modern dir que jo soc funcionari de carrera des dels 28 anys, eh, perquè això ha estat així, però eh, m'ha permès també dedicar-me a, a resoldre altres problemes, més altres inquietuds, per tant no m'he hagut de, de preocupar del, del sosteniment diari, eh, i això a mi m'ha permès doncs, el poder-me dedicar a altres coses. No? Al mateix temps, doncs, a la universitat he tingut llibertat de, de intel·lectual plena, eh? per tant, he pogut fer el que, lo que a mi m'ha semblat que, que s'havia de fer, I, i, en aquest sentit, doncs, els dos estudiants que he tingut, la beca, les beques que de doctorat doncs, les ha pagat a la universitat, i per tant, per mi ha estat una bona plataforma. I abans d'acabar, el que el que quedava pendent és de, de dir-vos quina era la innovació que tenen la major part de mòbils que s'ha generat a Catalunya. Algú ho sap? Sí? Les antenes, sí senyor, les antenes. Eh? Això són antenes, ni que no ho sembli perquè no tenen forma de màstil, eh? són antenes. Aquestes antenes tenen forma de fractal. Eh? Els fractals, eh, una vegada més, és una forma que es troba a la natura. Eh? Com, com moltes d'altres també que, que ha dit el, el Bernat. Eh? Si es mireu bé un bròquil, veureu que eh, està format per la repetició periòdica d'un mateix motiu n vegades. Eh? Doncs aquestes estructures estan inspirades, estan bioinspirades amb, amb la natura i estan dins dels telèfons mòbils. Això ho ha comercialitzat una empresa que, que no és per casualitat que es digui Fractus, eh? que ha sortit de l'OPC i que en aquests moments doncs, té la patent d'aquest invent i l'està llicenciant a tots els principals fabricants de mòbils. Si algú es compra un, un, un iPhone d'aquests xinesos, eh, veurà que és, és exactament igual, l'únic és que s'ha de treure l'antena, eh, perquè no han pagat la patent. Eh? Bueno, ara, ara igual ja ho han millorat, eh, però fa, un, fa no molt encara funcionaven d'aquesta manera. Bé, jo volia també donar una mica un missatge optimista, Eh? Jo crec que, almenys des de, des de Catalunya, doncs, en el govern hi ha persones que, que es creuen la, la ciència. Eh? El, el Consell d'Economia doncs, és dels arquitectes del sistema de ciència que tenim a Catalunya, que és un sistema molt bo, i eh? ho dic de veritat, és dels, dels millors sistemes de, de recerca que hi ha en aquests moments. Uh, tenim el problema de la, de la vall de la mort, eh? que aquest encara no l'hem no solucionat, el que parlava abans, però diguem-ne el coneixement el tenim. El que està clar és que si no tens el coneixement, la vall de la mort ja no serveix per res, perquè és que ja no hi cau res, perquè no hi havia res per caure. No? Però uh, el que també volia dir és que hi ha, hi ha factors positius que venen d'Europa. Eh? A Europa substitueixen els fons FEDER clàssics que es dedicaven a infraestructures per uns fons FEDER Eh, dedicats al coneixement i al desenvolupament de les regions, eh, que es diu RIS3. A Catalunya s'ha respost amb el RIS3CAT, eh, per tant, doncs, jo crec que eh, tenim més motiu per gastar els diners millor, eh, perquè haurem de fer projectes eh, innovadors i, i per, per la millora de l'economia de, de les regions. I al mateix temps, també jo penso que, que hi ha una mica un canvi de xip amb les persones, no? Eh, jo, per la meva feina, doncs, m'estan passant molts joves, molt a prop meus, i, i també veus, doncs, eh, estic ficat una miqueta en temes d'innovació, jo dono una assignatura d'innovació enginyeria eh, a, la meva, a la meva escola, i vas veient doncs, que, que aquestes paraules, enginyeria, emprenedoria, creativitat, networking, doncs, es van repetint, es van sedimentant, jo crec que estan fent un caldo de cultiu que, que en un plaç raonable doncs, eh, arribaran a, a fructificar. No? I, i, i per acabar ja, i amb l'ànim de, també de, de, sacralitzar una miqueta la tecnologia, eh, eh, he posat aquest acudit. Eh. I això és tot.